Puc tancar i obrir la mà, puc posar un peu davant l'altre peu i fer un pas endavant, endavant. Puc obrir el meu cor tancat, puc posar una mica de llum per allà on vaig, per allà on vaig. Amb l'altra mà puc oferir-te un ram de flors collides pel camí que jo he trobat. Vull entrar en un llac serè, lentament treure'm la roba que no em serveix, que no em serveix. Em despullo davant teu i si vols fusionem el teu cos amb el meu, el teu i el estimar-te i no tenir-te. Deixo ben obertes les finestres de l'amor.